El que us explicaré és sabut per molt pocs. Una història de coratge, principis, aventura, desafiaments i lluita. Però no us confongueu. Els protagonistes de la nostra història no són cavallers, ni princeses, ni superherois, ni exploradors. Són uns xiquets i xiquetes que viuen al barri de Benimaclet. Bon dia, papa. Com estàs, tiet? Benimaclet era un barri afable, familiar. Comptava amb un total de 20 verdoleries, 30 bars on poder prendre's una cerveseta ben fresqueta sota el sol, 11 estacions de balendici, el mercat dels divendres i una plaça central, lloc de reunió i de disputa dels veïns del barri. Als habitants de Benimaclet els agradava treballar la terra i gaudir del treball ben fet. És a dir, els agradava menjar bé i de la seua pròpia collita. Per això, a Benimaclet eren molt comuns els horts urbans, espais en els quals, a més de treballar la terra, els veïns i veïnes acudien a passar l'estona, conversar, realitzar tallers o simplement gaudir d'una paella de verdures recentment collides de la terra. Con la siguiente tanda, el chaquetón, salida 10 céntimos. Camino Rodríguez falleció, plantación adentro cámara. Plantación adentro cámara, sombra son la gente y nada más. Camilo Manrique falleció, plantación adentro cámara. Se murió el indio Camilo, por palos que daba el mayoral. Camilo Manrique falleció, plantación adentro cámara. Y el médico de turno dijo así, muerte por causa natural. Camilo Manrique falleció, plantación adentro cámara. Claro, después de una tunda. En aquest normal i tranquil barri vivien els nostres protagonistes. Cadascun tenia les seues pròpies aficions i interessos. Però si hi havia alguna cosa que els tornava bojos, a tots, era passar el temps en un dels horts urbans de Benimaclet, la Nau Verda. Allí, entre carxofes i enciams, tenien el seu propi espai, un lloc en el qual podien crear, córrer, traçar els seus plans i, per què no, fer el gandul. En definitiva, un lloc on ser lliures. Però no us penseu que tot era de color rosa. Una ombra cobria Benimaclet des de feia temps. La xarxa mundial de supermercats estava governada pel malvat, malèfic Johnny Cebolla. La seva única ambició era controlar la digestió i les ments de la humanitat. Durant anys, havia destruït i enverinat pràcticament tots els horts. La població ja només s'alimentava de les addictives sopes de Johnny Cebolla S.A. Aquestes sopes eren altament nocives per a la salut d'aquells que les ingerien, llevat els xiquets i xiquetes que, per alguna inexplicable raó, eren immunes a l'efecte de les sopes. A mesura que passaven els dies, el comportament dels majors es tornava cada vegada més estrany. A l'escola, les classes havien deixat de ser el que eren. Chicos, empezamos con los nutrientes esenciales para el ser humano. Tenéis que saberoslos de memoria y por orden. ¿Entendido? Empezamos. Bicarbonato de calcio. Bien. C4, ni 80, ni 90, ni no. C4. El siguiente. Siempre igual. Este nunca se lo sabe. Fosfato de 5. ¿Será difícil? ¿Es difícil esto? No, pues no lo es. Luego os voy a preguntar la historia de Johnny Cebolla S.A. Sin saber de dónde viene y qué nos aporta Johnny Cebolla S.A., no vais y no voy yo tampoco a ningún sitio.
¿Queda claro? Pues eso. Coged vuestros batidos y al recreo. I a les cases la situació s'havia tornat realment preocupant. Papà, li has canviat el color del cabell 3 voltes. Anem a morir. I totes les que fas a falta. No estic contant jo el conte? Val, va, seguís. Ah, va, va. A menjar! Perquè el cap de setmana pinta de platja, sol i calor que ens acompanyarà fins diumenge, tot i que l'inici de setmana tampoc... Una altra vegada això? Estic farta! Però què dius, reina? Està boníssim! Saps que ho escalfa amb molt amor i té moltes vitamines. A més, d'àcid fòlic, mitomutano de fosfato calci, el nutrient per excel·lència que enforteix els teus ossos. També estic farta, no el vull. Candela, has vist que s'ha aconseguit? Fes el favor de menjar. I tu, Anna, te ho acabes. Encara no se n'ha assabentat? Obrim un nou supermercat. Molt pront, vostè i tota la seva família podran gaudir de tota classe de comoditats de la increïble oferta alimentària de Johnny Cebolla. Pròxima obertura al terreny abandonat de Benimaquet. Al final del carrer, Diògenes López. Oh, com? Polígon abandonat? Just així propet. Ja no tindrem que agarrar el cotxe per anar a comprar. Sí, aquí està l'hort d'aquest. Horts urbans els diuen. Va. Només queden uns quants iaioflautes i unes crestes vermelles cultivant uns tomàquets insípids. Xico, jo no ho entenc. Tanta complicació quan Johnny Cebolla ens ha donat la solució. Barat, ric i nutritiu. Johnny Cebolla, no content amb anul·lar els majors, anava a destruir l'únic hort urbà lliure que quedava en la faç de la Terra, la nau verda. El enemigo únicamente nos triplica en edad. Hijos e hijas de Benimaclet, pudiera llegar el día en el que el valor de los niños decayera, en el que olvidáramos nuestra huerta y se rompieran los lazos de nuestra comunidad. Pero hoy no es ese día. En este día lucharemos por todo lo que nuestro corazón ama de esta buena tierra. ¡Os llamo a luchar, niños y niñas de Benimaclet! Els xiquets i xiquetes de Benimaclet començaren a treballar. S'havien convertit en una autèntica resistència cebollonera. Sí, a l'horta, no a la destrucció! Sí, a l'horta, no a la destrucció! Sí, a l'horta, no a la destrucció! Necessitaven conscienciar a tot el barri del perill que implicava l'imperi de Johnny Cebolla. No obstant això, no anava a ser gens fàcil. Els majors semblaven embolicats en un somni que els impedia veure la realitat. Marcial! Qui són aquests mocosos? Els xiquets de Benimaclet, senyor. Estúpids xiquets! Sí, senyor. Són veritablement pesats, senyor. Tragues gossos, senyor? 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 Però Johnny Cebolla ja no escoltava el senyor Marcial. La seua ment havia viatjat molt lluny, molts anys darrere, quan encara era només un xiquet. I els seus somnis imperialistes ni tan sols existien. Johnny Cebolla vivia amb la seua àvia. La seua àvia, la sopa i el rellotge. Ja ho saps. Fins que no t'ho acabis tot, no t'alces de la taula. Ho has entès?
Johnny odiava amb totes les seues forces el sabor de la sopa de ceba. Però l'àvia sabia com fer que el xicotet Johnny l'engolira. I una altra! Eixa era la norma! ¿Qué pasa, Cebollino? ¿No quieres jugar con nosotros? En aquells mateixos instants, el xicotet Johnny Cebolla es va prometre a si mateix que mai ningú riuria d'ell. Mai tornaria a doblegar-se davant ningú. En poc temps, començarien les obres del nou supermercat Johnny Cebolla S.A. Sí, ja us ho havia dit jo, que amb Johnny Cebolla no havia prou amb unes firmetes i uns cartellets. Hi ha que atacar-li on més li dolga. En el seu punt dèbil. Sí, el seu punt dèbil. Però quin és? Pues ara mateix no ho sé. Deixeu-me a mi i al meu germà, que és campió de taekwondo. Li anem a rebentar la careta de ceba que té. Però què dius, Martín? Si el teu germà està igual de ceba que tots els majors. Jo no crec que hem d'utilitzar la violència. Estàs de conya, tia, tu flipes. I te poses a donar voltes així, sí que flipes, sí. Però si no ens escolten. Això és! Punxarem les televisions de totes les cases. Manarem un missatge a escala mundial. Serem els herois de la catàstrofe. Portarem màscares, antifassos, el pla perfecte. Però torna a dir, vosaltres flipeu? Sí, clar, i continuarem en els castellets i les manifestacions. Si metges de Johnny Cebolla, se t'emba la olla. Perdona, tens algun problema amb el meu eslògan? Home, poquet infantil sí que és. Injustícia, manifestació, queremos una pizza con bacon i jamón. Pues mira, xaval, va funcionar millor que la recollida de signes. No va ser la meva idea. Mireu a Elisa. Elisa? Només hi ha una solució. Quina? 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 Au, ja està bé, ja està bé, va. No, papà. Demà acabem la història. No, no es pot ser. Que és molt tard, és molt tard. Que van destruir la Roberta. Va, continua, no, papà, va. Encara hi havia una miqueta de temps. L'únic que tenien que fer era donar-se pressa, perquè tenien que acabar amb Johnny Cebolla. I només hi havia una solució. Una solució. Construirem una màquina del temps. Una màquina del temps? Quina xusta! Una màquina del temps, mare meva, quina bona idea. Tu eres una crac. La màquina, tu eres la màquina. Tu eres la màquina. Bueno, xiquets, a treballar. Cada dia, la resistència cebollonera recorria el barri per a reunir el material per a la construcció de la màquina. Maria no tenia del tot clares les coses. S'havia tornat pensativa i es feia milers de preguntes. ¿Y si volvemos atrás en el tiempo, yo habré nacido? A veure, Maria, tornarem arrere en el temps, però conservarem els nostres cossos. ¿Me encontraré con mi otro yo? Home, pues... No crec, eres molt xicoteta. ¿Pero seguro que funcionará? ¿Por qué no tendría que funcionar? Tornarem al passat per convèncer a Johnny Cebolla de xicotet de que no faci les sopes radioactives. Bueno, vale. Hey! Veniu!
compañeros, este es un momento histórico. Cruzad los dedos, no importa lo que pase después. Recordad siempre quiénes sois y cuál es vuestra misión. Mucha suerte a todos y todas. ¿No ibais a pensaros pegaros el viaje si no sin nosotros? ¿Vais a tocar que estén? Ens havien castigat a veure la televisió durant dies i dies. ¡Ens hem escapat! Bien, habéis llegado en el momento justo. No hay tiempo que perder. Todos a sus puestos, por favor. Palanca de activación. Lista. Energía hidrosférica. Activada. Hora de activación en el present y de aparición en el pasado. Voto activar. Voto se va. Activar. Perfecte. Inició el ascenso a la plataforma de viaje. Papà, però què fan vora la màquina del temps? Papà, papà, els escoltes. Papà. Els escoltes. Papà, què fan vora la màquina del temps? Vale. Casi tres voltes curas modificar el passat. Què té que passar? Estàs flipat. Podríem canviar aspectes del present que no ens agradaria ser. Fes la màquina per una simple hipòtesi? Igual després no tornem a ser amics. No va passar res. Amor, estàs fent? Apretar el botó i tornarem. Escutar-la. Escutar-la. Ja ho anem. Després tornarem així. Té raó. No podien oblidar la teoria de la relació espai-temporal. Perquè els efectes de canviar el passat podien ser desastrosos. No pots canviar el passat, a que no? Necessitaven un objecte de la persona cuyes decisions volen canviar. Ho tinc! El bigot de Johnny Cebolla. Sí, però per aconseguir-ho havien d'enfrontar-se a ell i entrar en les seues estances sense ser vistos. Està dins! Sí, estem dins. Lluna, vinga, afanya. Perfecte. Sí. Operació Mostat, en marxa. Així estava, davant dels seus propis ulls, hi ha tan sol uns passos. El triomf estava a prop. Ara sí que estaven en un bon embolic. Respond, Marcial!
parlat? No, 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 senyor, no, senyor. Ja m'he cansat dels vostres jocs. Us heu passat a la ratlla, però jo també sé jugar. Saps, mocosa? Marcial, ja estan preparades les màxies? Sí, senyor, tot preparat per a la destrucció. Perfecte. Acabem amb aquells malintors d'ara mateix. Dóna llum verda i avisa que anem cap allà. Ah, i solta aquesta mocosa. Quan torna no vull veure aquesta escòria, astri. Ara va, quina colla de mocosa. Sí, sí, sí. Ui, sí. I no l'han vist abans en el walkie-talkie? Calla i escolta, Nico. Sí, sí, senyor. Marcia! Puja cap ací! Ja vaig, senyor. En escoltar tan males notícies pel walkie-talkie, la resistència cebollonera es va precipitar cap a la nau verda. Palanca d'activació activada. Energia esfèrica activada. Tot activat. Les obres ja havien començat i els sorolls ensordidors de les màquines pareixien aveïnar la catombe. Hay que darse prisa, mucha prisa. Davant les màquines excavadores i els seus operaris, Johnny Cebolla observava amb plaer el grotesc espectacle. Ho he aconseguit! Eixos mocosos creien que podrien amb mi! Però no tot estava perdut. Encara podien fer funcionar la màquina. Encara podien salvar a la humanitat. Inicieu l'ascens a la plataforma de viatges. La seva amiga no s'havia arriscat en va. Comptaven amb la peça necessària per a tornar al passat. Pinces? Preparat? No! Quin és l'aig? Quin és el moño? Que sóc una mica de nombre del poble. Quina asco! Però no hi havia temps per a sentimentalismes. La missió havia de continuar. La màquina va començar a emetre un so inesperat, com si es tractara d'un rellotge gegant. Escavolta-te! No! Calla! No! Les seves! Les seves! Les seves! Els xiquets i xiquetes, temerosos i intrigats, eixiren de nou a l'exterior. Ells no havien canviat, però ho hauria fet la resta del món? Se n'anarà gràcies a mi, eh? Sí, però mira com ho han deixat tot. Entonces, ¿hemos viajado en el tiempo o no? Qué rollo, no he viatjat en temps. No, però no sé que ens hem dit. Sí, més lleig. Vaig a veure la mà. Jo trobec igual. Jo estic fa molt encalent per enverenar, eh? Això no val res. No entenc, que estava tot perfecte. Per què no hem viatjat en el temps? Podria la noche atmosfèrica, que no estava ben regulada. Però sí que hemos conseguido algo. Mira, se ha ido todo el mundo. Deixa blau. Records? ¿Quieres? ¿Qué pasa así? A lo mejor no parla valencià. Do you speak English? ¿Yo parlo francés? ¿Vols un xicle? Jo sóc adicta, saps? Ei, xiquets, veniu o què? Vinga! Vols vindre nosaltres? Va, anem, corre! Eixa nit, els xiquets i xiquetes se n'anaren a dormir amb milers de preguntes revolotejant les seues ments inquietes. O
On estava Johnny Cebolla? Per què no havia funcionat la màquina? No obstant això, pronte descobririen que havien aconseguit molt més del que podien imaginar. I, conte contat, ja s'ha acabat. Ja, sí, home. Què dius? Vaya chusta. A dormir. Es está bien que vos has contat un conte. A dormir. En esos que dices el conte o ver. Dices que el espectador te cae bien al final, va, papá. Que te calles. Venga. No, va. A dormir. Bona nit, xiquets. ¿Quieres jugar con nosotros? Acabem a veure. Ostres, un supervivent. Ostres, tronca. Jo què sé, ostres, tia. Però que ara no toca això. ¿Seguim? Vale, chicos, otra vez. Yo estoy midiendo, ¿eh? Te la doy, no te has enterado. Vale, concentración. Yo siempre tengo un truco. Una cosa, no paramos la discoteca, ¿verdad? ¡Qué viento! Pero que algunos pasen así, en plan casi que os vais a chocar con la cámara, ¿vale? Sí, que sí, vamos, me pedís mucho. Solo existe Yuna, no existe Julia y Marcial. Y Marcial queda mucho asco. ¡Así! ¡Así tiene que ser! Somos muy extravagantes. Aquí con Ricardo, siempre Ricardo, ¿no? Vení, Macbeth. Entra. Tengo que cambiar la batería, ¿Seguir? Toma, 6, 7. La persona cuyas decisiones pueden cambiar. ¡Las Evers! ¡No! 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 ¿Era això? Sí.